Els sarraïns arriben al port de Solla, a la platja de Can Generós, on tot està a punt per començar la batalla. Els sarraïns arriben, nosaltres anem fins a la vorera perquè la batalla ha començat. Solleris i solleriques defensen una i més el seu poble, la seva ciutat, les seves riqueses, les dones i les donzelles. Els sarraïns ja estan preparats per la batalla, les pageses també ajuden i les qui també tindran molta feina en aquesta batalla i que són part principal de la història d'aquesta Vall de Solla i de la nostra història de les Illes Balears són les valentes dones. Dues dones que en la barra del portal de casa seva, Can Tamany, van aconseguir la batalla, van aconseguir guanyar els sarraïns. Bones, com esteu? Bien, bien, bien. Preparades per la batalla, no? Hombre, ara hi anirem, ara hi anirem a matar quatre moros. Aquestes barres no, però la barra de Can Tamany sí. Farà força, no? Hombre, preparades, va. Molt bé, doncs que es miro. Gràcies. Vagi bé. Ai, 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 ai. Ja comença aquesta batalla, ja ho veus, que el sarraí no en deixen ni una de lliure. Bones, com esteu vosaltres? Com va? Molt bé, i tu? Yeah. Ets tollerica? Claro que sí. Molt bé, conta-mos, com vius aquesta vegada, aquest moment? Beníssim, perfecte. És el millor que hi ha, això. Bé, ja he escoltat que cantava una cançó molt xula, com és això? Bé, com és la cançó? Serà, no en volen cap? Vengo. No volen cap, que no sigui de nostres. No volen cap, que no vagi ben llarg. Volem, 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 pallesos. Volem, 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 pallesos ben plantats. No volen cap, que no sigui de nostres. No volen cap, que no vagi ben llarg. Bueno, ja quan volen pallesos ben plantats, però pallesos estan a la lluita, estan aquí en aquesta batalla que es du a la platja de Can Generós i que desgraciadament apareix o segon marca la història aquesta. La perderen, però escolta, se n'anaren a la platja d'en Repiga, allà es va repetir la batalla. Bones, com esteu? Bones. Vols sou jollidics? Jo sí. I com va la festa? Beníssim. Bé, no? Bé. Complint la tradició. Claro, claro. Tu sempre ets pagès o no? Vas canviant de banda. Jo fa 3 anys que faig de pagès. Quants eren moros? Quants eren moros. I no, que t'estimen més, que ens el guanyador, no? Ah, ser guanyador, home. Molt bé, això està bé. Bueno, ja ho veig, per aquí estan preparats per la batalla, continua i llavors s'aniran, en aquest cas, cap a la platja d'en Repic, que, bueno, ja feia falta, ja feia falta. Bones, com esteu? Hola, com estàs? Soy Erika. Com va la festa? Molt bé, molt bé. La millor festa. Bueno, avui, en aquesta primera batalla, no vos va molt bé, no teniu molta sort. No, en aquesta no, però després guanyem. Però que en Repic. Clar que sí, molt bé, escolta, i ara mateix, com us ho he dit, que és avui, conta-me, quina és la vostra agenda? Després d'aquí què fareu? Pues després d'aquí anem cap a la platja d'en Repic. Sí? I després per anar a Can Dubte, ai, que moros. On aneu, on? Anem a Can Dubte per anar, perquè nosaltres no anem a la batalla de Font d'en Verona. I després totes les pageses juntes cap a la plaça. Molt bé, que vagi molt bé, eh? Molt bé, gràcies. Bona festa. Bona festa. Sobrats, no ho sé jo, crec que en aquesta no, però a Can Repic, segons la història, pareix que guanyaran. Arriben aquests amorers dels sarraïns i dels moros, que com dèiem, continuen amb la batalla, amb la festa. Un any més compleixen la tradició. Bones, com anem? Hola! Bueno, soy Erika, tu, bueno. Por supuesto. Escolta, i com vius aquest moment? Com és això? Una hora, dues pageses? Pues de puta mare! Mos han carregat els pagesos, pues per a dins els pagesos a nostra disposició. Ara voleu els pagesos? Claro que sí. Ah, molt bé. Vosaltres que m'ho deixeu? Claro. Adéu, adéu. Els aduc que és el meu arent. Jo sé de tapar de monedes d'or. Tapar de monedes d'or, bueno, bueno. Bé, feim una cosa. Nosaltres quedem aquí en aquesta festa d'Espiró de Solla, un any més complint amb la tradició i des de casa podeu gaudir i disfrutar d'aquesta festa, una festa tradicional, com no, a les illes i com també podríem dir una festa de la nostra cultura i la nostra història.